darrerament els comerços, no sé si t'has trobat, Ariana, que es reinventen tant, que a vegades vas a una botiga de moda i trobes llibres, i a vegades vas a una llibreria i trobes tés i cafès, i a vegades vas a una botiga de roba infantil, i fins i tot et pots trobar en un hort. Sí, PT. Un hort. És cert, és cert. Sí. Ahir ho vam comprovar, una nova botiga a Barcelona, i Carolina Herrera. Està lligada una cosa amb l'altra. Carolina Herrera, un hort? Sí, sí, perquè estem parlant de Carolina Herrera. M'hauria d'anar apuntant jo, perquè això és per un nou espectacle. No, és que és així. A veure, quan tu parlaves d'aquesta cosa d'ara que no se sap ben bé per on anem, doncs això és una mica lligat, perquè és una botiga ecològica que dedicada al món infantil. El món infantil, que és molt ampli, des de menjar, potitos, per exemple, fins a cremes, cosmètica, roba... Què uneix tot això? Fins i tot aquesta música que podem sentir. Aquesta música és la que posen allà. Això és una versió del Michael Jackson no? Sí. Per nens. És el Baby Einstein. És Michael Jackson amb nana. Perquè no els hi sigui tan traumàtic, tan fort. Tenen Madonna, també. Hi ha moltes versions. I els nens poden dibuixar. Això sí que m'agrada molt a mi. Què vam trobar? Vam trobar mares que sortien de l'escola i anaven a aquesta botiga a prendre's aquesta magdalena amb els seus fills. Pots berenar allà. I pots berenar també. I l'hort? I l'hort el teníem a l'entrada, és un hort simbòlic, eh? Tampoc... O sigui, és una jardinera d'aquelles. Exacte. És un hort urbà. Home, tu diràs, tan urbà, al carrer Pau Casals. Això es diu Baby Deli, arriba a Barcelona després de passar per Madrid i molts altres països. Sembla que és un èxit i vosaltres em direu, això és car, barat, quanta cosa hi ha de xarlataneria, com tu deies. Dèiem que és un altre concepte de botiga. Veig que la gent està asseguda directament a l'hora d'anar a consumir i comprar. Seuen, passen l'estona i mentre passen l'estona es pensen el que comprarà. Aquestes preguntes que jo em feia i que vosaltres també us fareu, això és una pijada més de la PT, li vaig preguntar... Ja t'ho dius tu mateix. Ja ho tens clar, el teu paper. Doncs li vam demanar a la mateixa Carolina Herrera, que ens diu que li diem Carolina Herrera, perquè es diu igual que la seva mare, però és Carolina Herrera, i li vam demanar ¿qué era eso de l'ecologisme? Ella ens ho va explicar. Ser ecológicos también es volver a lo natural y a las raíces y al no gastar tanto y a ahorrar y a reciclar, usar la ropa que tenemos ya en el armario y a no ver todo como basura. Y no, ¿sabes? Entonces un poco es también la esencia de la vida que es lo natural, ¿no? No consumir por consumir. Hacer juguetes con cosas que ya tenemos en casa o igual jugar afuera y montarte en un árbol. Entonces, como que va de la mano, ¿no? Es un poquito más caro, pero yo creo, y lo veo, por ejemplo, en Carrefour, o sea, en los grandes automercados que ahora están haciendo una línea eco, si ellos se han metido en esto es porque tiene algo de verdad y porque cada vez hay más consumidores. Si hay más consumidores, pues los precios se adaptarán un poco más. Té raó. Ella ha vist com van les coses i s'apunta. De fet, la Carolina Herrera és una dona estudiada que defensa molt bé el seu concepte i el sap defensar. I també és una dona it, allò que diuen. Una dona que crea tendència. Apunta aquí. No sé si l'heu vist, el look, eh? És un look molt... Sobri. Sobri, ella defensa molt la sobrietat. Per això li vaig demanar, què n'opines de la duquesa d'Alba? Perquè, clar, la duquesa d'Alba és l'antítesi. Si sòbria no és. Ens va dir això. L'escoltem. Yo soy fan, me encanta, tiene una vitalidad increíble, me encanta lo abierta que es, lo curiosa, la energía que tiene, o sea, no puedo decir nada negativo porque es una mujer admirable. Incluso vistiendo, ¿crees que es un estilo para ella está bien? Absolutamente, o sea, si yo llego a su edad como ella, estaría feliz. Jo crec que estem bastant d'acord amb les simpaties que està generant la duquesa d'Alba. Moltíssimes, a mi em sorprèn. És a dir, 85 anys i fa el que li dona realment la gana passant del seu entorn. I que qui no li agradi, que no miri, que diuen. El que passa és que, clar, té una cartera darrere que li permet fer totes les... I tothom li riu les festes. Exacte. És a dir, clar, jo si aquí tingués una cartera, vinés carregat de milions, hagués entrat a TV3, tothom vol, Quim, com estàs? Però, Quim, quanta gent té aquesta cartera i està tot el dia pensant en el que diran? Sí, no ho sé. I amb aquell comportament tan políticament correcte. Als 80 anys, en general, la gent fa ja el que li dona la gana. Però tant com ella... Perquè està alliberada. Però tant com ella, com la vam veure ahir... Sabeu què em sembla? Em sembla que estiguem a la perruqueria. Sí o no? Bé, és que el tema ja ho porta. I aquell xom, potser que hi anem. Hi anem, sí, sí. No sé quina perruqueria tenim, no sé si s'ha pentinat o no. El Ferran, és el Ferran. T'has pentinat o t'han despentinat? No el poden pentinar, si va amb el cabell molt curt. Home, jo vaig amb el cabell curtet, però sí, el que esteu dient, que ahir va ser el casament de
una senyora que es diu Maria del Rosario, Cayetana, Paloma, Alfonso, Victoria, Eugenia, Fernanda, Teresa, Francisca de Paula, Lourdes, Antonia, Josefa, Fausta, Rita, Castor, Dorotea, Santa Esperanza, Fitz, James Stewart i de Silva Falcó i Gurtubay. Alguns la coneixen com a duquesa de Alba, que es va casar ahir amb Alfonso Díez, així que per tant, un dels no casaments segurament, digue'm. No pot seguir Ferran, la connexió Ferran, com si res. Moment, o sigui, la càmera pot ensenyar on tens el full amb tots els noms aquests? Ens ho pots tornar a repetir, sisplau? Ens ho pots tornar a repetir? Diu, Maria del Rosario, Cayetana, Paloma, Alfonsa, Victoria, Eugenia... Ens ho creiem. Molt bé. Però aquí, a la perruqueria aquesta, ets l'únic, eh? M'he documentat. Home, escolta... M'he documentat per parlar del tema. Com sempre. Molt bé, molt bé. I escolta, avui es parla de la perruqueria, es comenta aquest tema, suposo, encara que no tenen les revistes del cor. No, encara no tenen les revistes del cor, però es parla molt d'aquest casament i, a més, mireu, tots amb els diaris, totes amb els diaris per saber... M'està demanant el pentinat de la duquesa d'Alba i jo no sé si li faré, perquè, és clar, hauria de demanar l'exclusiva de la Vileda, perquè, és clar. Sembla això... Que no li agrada, espera, que em poso al seu costat, un segon, eh? Bueno. Que no li agrada com va pentinada. A veure, sí, però aquesta senyora que jo estic pentinant m'està demanant el pentinat de la duquesa d'Alba. Jo no sé si li sabré fer, perquè, és clar, m'hauria d'inspirar amb la Vileda de la mopa de la Vileda, jo què sé. No sé si teniu clientes, moltes clientes, que us demanin pentinats d'aquest tipus. Vull anar com la duquesa d'Alba. No, però ballar com la duquesa d'Alba sí, eh? Vale. Home, és que la vam veure ballar amb molt de ritme. Vingui. Jo penso que la duquesa d'Alba és una persona que ha sigut sempre molt mimada, perquè ja va ser única filla, i la veritat és que ha fet tot el que li ha donat la gana. I la van fer casar amb un duc de Borbón perquè hi tingués les cinc canalles, però ella la que estimava era un jesuïta. Escolta, així és de clar. Els polítics podrien aprendre, perquè s'ha sortit amb la seva. Carmina Montserrat. El que ella ha volgut ho ha fet. Pues els polítics també haurien d'aprendre. Carmina Montserrat, cosa, no? Home, a la germana Saurí. Hola, bon dia, des de Plató. Hola, l'Helena bon i l'Ariadna. Soc la Montserrat. Hola. Una cosa. Hola. Volem veure-us ballar, vosaltres que teniu ritme, i ho sabem, perquè aquí tothom us coneix, volem veure-us ballar com ella. Va, tu fes... A la Melena vol que ballis una sevillana. Vale, espera. Molt bé. La primera. Va, molt bé. Una, dos... Teniu molta gràcia, eh? Molt millor que la duquesa. Home, és que... Home, un aplaudiment. Ole! Molt bé. Escolta, a veure, però... Ah, mira, aquí, no. Aquí estan veient, també, eh? Aquí. Home. Està saludant a casa, no? Ah, clar. Vale. Escolta. Està parlant amb la família. No, ja, sí, amb la família, com estan comentant, estan veient. Clar, els estan veient a la perruqueria. Clar, i tant, només faltaria. I a vostè també li interessa molt aquest tema, suposo, o no? Avui s'han llegit els diaris veient el casament. Jo crec que això a tots. I tot ensenya. Tot ensenya. Sí. Sempre s'aprèn alguna cosa nova, no? Sempre aprens alguna cosa nova. Que no hagin après els seus fills de la seva... de la seva... Alegria. No, sí. O sigui, la seva manera de fer, els fills s'han... És que si parlen les dues alhora, no se les sempre que no hi ha un micro. Vingui aquí, Montserrat, vingui. Els seus fills. Vingui aquí. No, jo estaré enmig. Amb ella s'havien mort els marits, però els fills s'han divorciat. I ella això haurien d'haver après una mica de la seva mare. Molt bé. No? I estic a favor d'ella amb allò de l'avorto. Ui, aquí ja estem entrant en un tema una mica delicat. Jo estic a favor d'ella, perquè ella tota la vida ha fet el que li ha donat la gana. I ara, com que no li deixaven fer, ha començat a repartir herència, ha deixat uns quants per aquest home, que la cuida, i la veritat, aquest home encara li diu que té els mugrons de color marró, i encara li diu, doncs, de què, la veritat. Doncs, bueno, el que passa que... Perdona, ara poder diré un disbarat i poder la tele l'haureu de tallar. Però aquesta senyora ara ha estat molt malalt el seu marit. És que no es pot tallar perquè és directe, eh? Vigili el que ha de dir. Bueno, vigilaré una mica el que he dit. Ha estat molt malalt. I van dir de què era i va dir que s'havia menjat una almeja en mal estat. Senyora Saurí, que s'estan desmadrant, i això és directe i no podem tallar, efectivament. Però ja que estem a la perruqueria, per una cosa, Ferran, a veure, per què li critiquen tant el pentinat a la duquesa? A veure, un segon. No, a veure, ja que són perruqueres, escolta, per què li critiquen tant el pentinat a la duquesa d'Alba? Em poden dir vostès quin tipus de pentinat li farien amb la cara que té? A veure, per què li sembla tan malament el pentinat de la duquesa d'Alba, ja que vostè és perruquera? Perquè jo, amb 50 anys que fa
que sóc de l'ofici, no he guanyat mai cap concurs fent aquest pentinat. Llavors, com? Diu que porta un tub al cap i que hi té un forat, una vàlvula. I és clar, per això s'hi posa la flor, eh? No! No? Les piles Duracell. Ah, porta aquí unes piles i de seguida, sí, clar, que les va aixecar de la cadira. Ah, aquí la cadira de roja. I tant. Bueno, suposo que esteu esperant totes, o no sé, les revistes de demà i això. Estan desmadrades, sí. Jo trobo, Ferran, que no han contestat. Digues. És a dir, no m'han contestat quin tipus de pentinat li farien a la duquessa d'Alba, ja que no els agrada el que porta. Quin tipus de pentinat li faries a la duquessa d'Alba? Jo li faria, sí, però ondulat, ondulacions. Perquè aquella cara tan quimanta, potser li suavitzaria una mica l'ondatge. Jo això... Això és que em sembla que veig la mopa de l'Estanjom al revés, eh? Per estranyinar a casa meva. No sé. O sigui, alguna cosa més suau. Més però suau. No li dona personalitat, això, també? Unes ondes a l'aigua, no sí. Sé. I no creu que li dona personalitat, això? Perquè tothom la reconeix amb aquest pentinat. Si no tingués aquest pentinat, potser la gent no la coneixeria. Però clar, jo sóc perruquera, això no... Fas una frisada de secador i et queda això. Ah, no, és un treball. Què serà demà la perruqueria, ara, clar, germana si Saurí? Què serà demà la perruqueria quan arribin les revistes aquest, del cor? Que li han donat aquest títol. No escolta, no escolta. Em pregunten? Sí, sí, no, és que li he posat el pinganell, però hi ha algun problema. Que no, però jo li trasllado, no patiu. Gràcies. Què farà la perruqueria? Quan arribin les revistes del cor. Pues dir-los, sí. Llegir, però hi haurà algú que t'ho demanarà. L'has de fer, aquest. Bueno, pues jo ja em buscaré un mollo, ja m'inspiraré en Vileda... Ja els hi demanaré i faré una... Enxufaré els dits a la corrent i de seguida quedarà això, eh? La germana Saurí, estan desmadrades. Els agradi o no? Montserrat, Carmina. Montserrat, Carmina, gràcies per haver estat en directe. Un moment, que ens estan parlant. No, dic que gràcies per haver estat en directe. Us donen les gràcies. Sí, estan desmadrades amb aquest casament i amb el pentinat de la... Home, t'ho diràs, amb la duquesa. Ferran, que vagi bé, que vagi bé, Ferran, que t'acabin de fer la cara. Adéu, acabem de fer tertúlia aquí nosaltres. Clienta, que la vegi tota la família, que vagi molt bé. Bé, encara no tenen... Estaven... Sí, estan revolucionades. No els hi cau gaire bé. No els hi passa el mateix que a la Carolina Herrera. No li veuen la gràcia, li veuen la part, diguem-ne... Jo el pentinat em fa pensar, de la duquesa d'Alba, em fa pensar en les perruques dels pallassos. Saps aquelles perruques que n'hi ha de vermelles, de verdes, i ella porta una de blanca. Hem de dir que durant una època això va ser moda, eh? I aquí el Llongueras el vam tenir un dia i ens va dir que era un pentinat que tornava. A lo millor és una avançada a la seva època. Una dona avançada a la seva època. Demà a les perruqueries tindrem ja totes les revistes del cor. Què ha passat amb el Ferran? Jo que dic, pobre Ferran, com l'heu posat aquí al mig. Sí, home, clar. Mira, no, aquí, escolta. I diu, jo no hi vull ser. És que se l'han menjat amb patates, pobre. Has vingut a conformar d'una cosa seriosa, a vegades una cosa més frívola, més divertida. Demà tindran les fotografies de les revistes del cor.